Pico viu tancat en un tercer pis sense ascensor. Ara fa 5 anys, aquest veïnat del carrer de Santiago Álvarez Avellán, de la barriada de Sant Dioteria de Palma, va ser sotmès a una amputació de les dues cames i això ha fet que no tingui una mobilitat autònoma. La llavors ençà, la seva comunitat de veïnats i l'administrador havien ignorat la seva necessitat de poder sortir al carrer. I dèiem havien ignorat perquè gràcies a la seva denúncia pública a través dels mitjans de comunicació podria veure la llum una solució i la instal·lació d'una cadira elevadora per pujar les escales i podria estar molt més a prop del seu propòsit. Miguel, bon dia. Buenos días. Gràcies per atendre'ns. El que ens ha quedat clar, Miguel, és que has assegurat sentir-te dins d'una presó a la teva pròpia casa perquè per mor dels deutes d'alguns propietaris l'entitat financera s'havia negat fins ara a donar-vos el crèdit per pagar aquesta escala elevadora, ¿no es así? Así es. El hecho es que, como en todas las familias y en todas las comunidades, hay algunos que les cuesta pagar por su situación. Què és el que els ha fet canviar, Miguel, en aquests propietaris? Bueno, ya venía de aquí atrás que la gente en una reunión ya había aceptado la instalación de la silla, pero faltaba que se pusiesen al día los vecinos con sus cuotas para que la financiera nos diese luz verde. I al final ho han fet, no, Miguel? S'han posat al dia. Y claro, gracias a programas como el vuestro y a la prensa, parece ser que todo va en buen camino, pero aún y así yo pediría que si hay alguna ayuda externa, que nos vendría muy bien, porque ara ho mirarem, ja sabemos cómo están los bolsillos en amb els nostres convidats. Però quant de temps has hagut d'esperar des que vares reclamar aquesta solució o vares demanar a la comunitat de propietaris aquesta solució fins avui? Quant de temps has hagut d'esperar? Bueno, yo cuando salí del hospital que me dieron el alta de San Juan de Dios, fue cuando empecé a solicitar esto a mi comunidad, pero se ha ido prolongando en el tiempo y últimamente es cuando se han puesto un poco las pilas, o nos hemos puesto un poco las pilas, porque me incluyo yo también. Doncs anem a posar-nos les piles, com diu en Miguel, amb els nostres convidats. Per una banda ens acompanya José María Pérez, vicepresident del Col·legi d'Administradors de Finques de Balears. José María, bon dia. I també Mateu Moyà, secretari tècnic del Col·legi Oficial d'Aparelladors i Arquitectes Tècnics de Mallorca. Mateu, bon dia. Hola, bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. Anem per la part pràctica, la part dels administradors de finques. Quan tenim un exemple com aquest, el de Miguel, que té com s'ha pogut comprovar, té aquest problema greu de mobilitat. Hi ha propietaris de la finca on viu que són uns morosos i que no volen solventar o no volen solucionar la situació. Què es pot fer com a propietari per aconseguir aquest objectiu, a part de reclamar-ho a través dels mitjans de comunicació? A nivell legal, vull dir. Bé, a nivell legal només queda una possibilitat, que és posar la demanda judicial de reclamació de les quotes de comunitat. Jo no crec que no hi hagi una voluntat de no pagar, perquè si ens posam amb empatia amb en Miquel, crec que tothom sap que, evidentment, ha de tenir accessibilitat. I jo no crec que no hi hagi una voluntat de no pagar, sinó una impossibilitat de fer front a les quotes. De poder fer front als pagaments de la comunitat. Quan això passa, tu pots posar una demanda en el jutjat, però la demanda s'ha d'executar, i per executar aquesta demanda d'un temps, i aquest temps, potser, mentrestant, parles amb entitats financeres. La qüestió és que, des del punt de vista legal, l'hauries de demandar judicialment a la comunitat, en els propietaris morosos. Però, clar, també has de saber la posició i la situació de cada un. Miquel ha dit fa un moment que la situació és delicada. Jo crec que no és una voluntat de no pagar, sinó una impossibilitat
no poder pagar. Hem pogut comprovar, no?, com Miguel ens explicava que han tingut la voluntat de solucionar-ho les persones que no havien pogut pagar les quotes de la comunitat i que sembla que la situació està anant pel bon camí. Anem a veure si la situació està anant pel bon camí a l'hora d'instal·lar una cadira elevadora, Mateu, dins un edifici de les característiques, no sé quants de pisos té aquest edifici, però de les característiques com en el que habita Miguel. Des del Col·legi de Aparelladors, és fàcil instal·lar una cadira elevadora? Depèn, és a dir... Depèn de l'estructura de l'immoble, de la seva antiguitat? Sí, estem veient un edifici que no té forat d'escala, les possibilitats se redueixen bastant, però així com fa uns anys les possibilitats eren zero, avui en dia la tecnologia ha avançat tant que tenim solucions pràcticament per tot. És a dir, és una qüestió de voluntat, com heu dit abans, i de bombers. Aleshores, evidentment, la llei l'empara. Aquí a Balears tenim una llei d'accessibilitat universal, en vigor des de l'any 2018. Per tant, si l'edifici és molt antic i té moltes dificultats per poder instal·lar un artilugi d'aquestes característiques, tot i així s'hauria d'adaptar. Si és tècnicament possible, s'hauria d'adaptar. El que passa és que també la llei dona una sortida en els edificis molt mal d'adaptar que fixa un límit del cost d'aquestes adaptacions. Llavors s'hauria de comprovar si aquest cost supera les 12 anualitats de gastos comuns, etc. Però després també permet inclús cofinanciar en el propi afectat i una part la paga la comunitat, l'altra part la pago jo. Anem a demanar-li al propi afectat. Miguel, ¿cuánto dinero os piden por la escalera elevadora o todavía no tenéis presupuesto? Sí, tenemos presupuestos. Más o menos, ¿cuántos piden? Aprobado ya hay uno de los presupuestos unos 19.000 euros aproximadamente, pero para la instalación hasta el piso de arriba. O sea, para poder servirnos todos los vecinos necesitados de dicha silla salvaescaleras. Claro que sí. Miguel, muchísimas gracias. Gracias por tu testimonio y esperamos que llegue a buen puerto este propósito, 19.000 euros. Miguel Vico, acaba de dir, de 9.000 euros. Bon dia. Gràcies a vosaltres. Vull deixar aquesta xifra damunt la taula, de 9.000 euros. Jo crec que és una xifra molt elevada. Molt important per a tots els vecinos. És a dir, tots, un moment de la nostra vida, podem ser minusvàlids. Sí, i m'ha agradat que ho deixi amb aquesta... Podem rompre una cama, podem tornar amb ells, etc. És a dir, no és una instal·lació per ell tot sol. És a dir, és per ell i per qui vinguin darrere. De fet, el que diu en Miquel és vera. Hi va haver un estudi l'any 2019, un 8% de les persones que tenen problemes de mobilitat no poden sortir de casa seva. Basta que, des del meu punt de vista, basta que n'hi hagi només una persona que li passi perquè se prengui una solució. I que hi hagi solidaritat per part dels altres veïnats. Però un 8% de les persones amb problemes de mobilitat que no puguin sortir de casa seva l'any 2019 és un problema que han d'estudiar. Hi ha subvencions, hi ha ajudes. En Miguel en feia referència, són molt de més de 9.000 euros. Avui per avui, aquí a Balears no coneixem ajudes disponibles. N'hi ha hagudes, altres èpoques, però en aquest moment no n'hi ha. José María, Mateu, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-nos.